Sí, clar, el confinament és una cosa que ha provocat molts efectes psicològics en la gent, però és que a més la dinàmica que hi havia als medis de ficar por a la gent, jo ho estava veient des de casa i estava pensant en la gent, sobretot la gent neuròtica, no? La gent que té una tendència al neuroticisme, aquesta sintomatologia es veuria molt afectada per aquesta situació. Ansietat i depressió, sobretot sempre han sigut, no? Però l'ansietat i depressió, sobretot en els joves, és una cosa que ha crescut molt. Que es presentava amb dificultats socials, sobretot, no? Que tenen aquesta ansietat social, sí que es podria dir que el confinament no és bo per aquestes persones. Haver altres tipus de comunicació durant el confinament, com són les classes online, com són el treball online, aquestes persones s'han pogut sentir còmodes en aquestes activitats i han pogut practicar aquestes habilitats socials d'una forma més còmoda per ells, perquè tenen aquesta barrera que és la pantalla. Desconec la previsió, però pensant-ho, la tendència té pinta d'anar cap a dalt. No ha començat, la tendència de suïcidi a Espanya no ha començat amb la pandèmia, ja la teníem, i el més preocupant és, la més creixent és als joves, no? De nou. Perquè per això també el que té un paper més important en aquest aspecte són el tema de les xarxes socials i les relacions socials que es donen als joves en aquests àmbits. Sí, com he dit abans, el tabú és un dels petits aspectes positius que puc treure d'això, que el tabú s'està eliminant, almenys socialment, no? Ja no dic el tema al govern i al tema laboral, encara no tenim les facilitats dels psicòlegs perquè som un psicòleg per cada no sé quants habitants, és una barbaritat, és absurd. Vale, no, clar, no, el Covid ens dona la sensació de que ha acabat, no? O sigui, els medis ja no parlen d'ell, parlen de la guerra i tal, i ens dona la sensació social de que ja està, per fi, i tothom està més tranquil. La conclusió que jo trec és que és preocupant que la psicologia i la salut de les persones depengui tant dels medis de comunicació.